Hem demanat ajuda a Déu. El rei i els homes d'armes. Ni Roma, ni els francs, ni els cavallers no ens han ajudat. Aquesta és la nostra hora més fosca. Guifer, el meu avi, va cedir el govern dels comtats al seu fill. I aquest al seu germà, i aquest a nosaltres. Des dels temps del vell Guifré, que els francs ja no ens governen. I a partir d'ara, ens governarem nosaltres sols. Recordeu sempre això! Que el primer dels nostres dies va ser el més negre. Perquè així, quan vinguin dies més foscos, podrem dir no. Avui no és pitjor que el dia que va morir Barcelona. I d'ara ens governarem nosaltres sols. Pregarem al cel i respectarem a tots els homes i territoris. I d'ara només ens governarà la nostra llei i els nostres comptes i no ens deurem a ningú més que la nostra gent!